Estimats Reis Mags, han passat 3 anys des que xiquets i xiquetes del Cervantes d'Alboraya demanaren millores a l'escola en comptes de xoguines. Tot i que ajudareu molt amb la vostra màgia, continuem somiant a una escola sense tanques d'obra on poder gaudir de tot l'espai. Un gimnàs on fer esport i no passar fred o massa calor quan fa sol. Que s'acabi el que es va començar. Però sobretot que els adults gestionin com cal per a no patir nosaltres les conseqüències. Han passat més de 1000 dies, ens estem fent grans. reinici d'obres ja. Reinici d'obres ja! Reinici d'obres ja! Reinici d'obres ja! Reinici d'obres ja!